Benvinguts, soc l'Helena Bosch, professora de la Universitat Pompeu Fabra i investigadora principal a l'Institut de Biologia Evolutiva. Avui, amb aquesta presentació, intentaré explicar què és i per què serveix l'equilibri Hardy-Weinberg. Llavors, la variació genètica i les característiques fenotípiques que observem en les poblacions es poden mantenir constant al llarg del temps o bé es poden modificar per l'acció de les diferents forces evolutives. Per exemple, en el cas concret de la selecció, si una fracció de la població amb un determinat fenotip no sobreviu al 100%, que seria aquesta part ombrejada de la distribució, veurem com les freqüències al·lèliques que determinen per aquest fenotip disminuiran en el temps i que, conseqüentment, la composició de la població es modificarà i aquesta població s'anirà adaptant. L'equilibri Hardy-Weinberg ens proporciona precisament un model teòric en el que no hi ha canvi genètic i, per tant, no hi ha evolució. Gràcies a aquest model senzill, sense canvi ni evolució, veurem que podrem arribar a identificar la possible acció de les diferents forces evolutives en les poblacions a l'hora de modificar les seves freqüències al·lèliques i, conseqüentment, les seves característiques fenotípiques. Veurem a continuació sota quines condicions es compleix l'equilibri Hardy-Weinberg, és a dir, sota quines condicions es pot reproduir una població amb una determinada composició genètica, de manera que la generació següent, la dels seus fills, sigui igual a l'anterior. Per això necessitarem com a primer pas descriure la composició genètica d'aquesta població inicial. I en aquest cas ho farem considerant només la variació present en un locus polimòrfic concret del genoma. En qualsevol població caracteritzarem la variació genètica d'un locus polimòrfic mitjançant el que anomenem les seves freqüències al·lèliques, que ens indicaran en cada cas la proporció en què trobem un al·lel determinat a la població. Per convenció, en un locus amb dos al·lels sempre s'utilitzen les lletres minúscules P i Q per a fer referència a les seves respectives freqüències al·lèliques. D'aquesta manera, si considerem un gen determinat, el gen A, amb dos al·lels o variants possibles, que serien la variant o l'al·lel A1 i l'al·lel A2, P i Q ens indicarien, en aquest cas, llavors, les freqüències relatives en què trobem aquests al·lels a la població en cada cas. Com que ens indiquen la proporció de cada al·lel respecte al total de cromosomes a la població, la seva suma, a més, sempre serà 1. Aquestes freqüències al·lèliques es consideren la unitat bàsica d'evolució. Si es mantenen constant al llarg del temps, no hi haurà canvi en la població. Si en canvi es modifiquen, direm que la població evoluciona. Si ara ens fixem en els individus de la població, suposant que el nostre gen A és un locus autosòmic, trobarem que els individus de la nostra població, que tindran dues còpies o al·lels d'aquest gen, una que hauran heredat del seu pare i l'altra de la seva mare, aquests individus podran presentar 3 genotips possibles, que serien A1A1, A1A2 i A2A2. Les freqüències o proporcions en què trobem cada un d'aquests genotips, el que anomenem freqüències genotípiques, vindran indicades en aquest cas per les lletres majúscules P, que en aquest cas correspondria a la freqüència dels homozigots per l'al·lel A1, per la lletra majúscula A, que correspondria als heterozigots A1A2, i per la lletra majúscula Q, que correspondria als homozigots per l'al·lel A2. Llavors, és a partir de la descripció de les freqüències genotípiques com sempre podrem descriure la composició genètica d'una població. És la manera com la caracteritzarem, aquesta composició genètica. I, naturalment, la suma de les freqüències de tots els genotips possibles a la població sempre sumarà 1. En una població qualsevol on observem individus amb uns determinats genotips, sempre podrem deduir les freqüències al·lèliques a partir de les freqüències genotípiques observades. En aquest cas, es tractarà només de comptar
els al·lels o la seva proporció en cada genotip, ja que sabem quins al·lels formen cada un d'ells. Donat que els homozigots A1A1 presenten 2 al·lels, A1 i els heterozigots, per exemple, A1A2 només en presenten 1, seria bastant fàcil deduir que la freqüència de l'al·lel A1 en la població serà igual a 2 vegades la freqüència dels homozigots, és a dir, aquesta P majúscula, més la freqüència dels heterozigots A1A2 dividit per 2. D'aquesta manera, P, la freqüència de l'al·lel A1, es pot calcular fent P majúscula més H dividit per 2. De manera anàloga, la freqüència de l'al·lel A2, és a dir, la Q minúscula, seria la freqüència dels homozigots A2A2 més H dividit per 2. La deducció d'aquestes fórmules potser costa d'entendre d'entrada, però si les apliquem en un exemple concret, veurem que l'obtenció de les freqüències al·lèliques a partir de les freqüències genotípiques és un càlcul realment força directe. En aquest cas concret, per la glucosa fosfat isomerasa, en una població de ratolins, veiem que tenim 40 individus homozigots per l'al·lel F, 70 individus heterozigots i 50 individus homozigots per l'al·lel S. Si volguéssim calcular la freqüència de l'al·lel F, veuríem que la freqüència d'aquest al·lel F, la P minúscula, és igual a la freqüència dels homozigots per l'al·lel F, és a dir, 40 dividit 160 individus, més 1 mig la freqüència dels heterozigots FS, és a dir, 70 dividit 160 individus. Alternativament, si preferim comptar directament al·lels, podem veure que la freqüència de l'al·lel F també es pot obtenir fent 2 vegades el nombre d'heterozigots, perquè aquests tenen 2 al·lels F, cada un d'ells, més una vegada el nombre d'heterozigots, en aquest cas 70, perquè cada heterozigot té un al·lel F, tot dividit el nombre d'individus multiplicat per 2, perquè cada individu té 2 còpies o al·lels d'aquest sistema polimòrfic. En aquest segon exemple podríem comprovar com s'han obtingut les freqüències al·lèliques presentades a les 2 darreres columnes a partir de les freqüències genotípiques determinades pel grup sanguini MN en diferents poblacions humanes. En cada cas, la freqüència d'aquest al·lel M és igual a la freqüència dels homozigots, MM, més 1 mig la freqüència dels heterozigots. Per altra banda, podem comprovar que el fet d'obtenir aquestes freqüències al·lèliques ens permet comparar molt ràpidament la similitud genètica entre les diferents poblacions respecte a si ho féssim mirant les proporcions de cada un dels genotips. Sempre és més fàcil comparar una única columna, per exemple, la freqüència de l'al·lel M, que no pas les 3 columnes de cada un dels genotips a la vegada. Fàcilment podríem deduir en aquest cas, per exemple, que les 4 darreres poblacions són més similars entre elles que no pas les 2 primeres, que són les que difereixen més en les seves freqüències al·lèliques. Un cop tenim la nostra població caracteritzada genèticament amb les seves freqüències genotípiques i les seves freqüències al·lèliques, veurem ara com podrem formar una nova generació a partir d'aquests individus a la nostra població, de manera que en aquesta nova generació obtinguem exactament la mateixa composició genètica que tenien els seus pares. El nostre punt de partida en aquest cas serà la formació de gàmetes, que sabem que es trobaran en la població a freqüències, els diferents tipus de gàmetes seran o bé portadors de l'al·lel A1 o bé portadors de l'al·lel A2 i els trobarem aquests diferents al·lels a freqüències P i Q respectivament, pel cas dels gàmetes masculins i pel cas dels gàmetes femenins. Si simulem a continuació la formació d'una generació descendent suposant creuament a l'atzar entre els diferents tipus de gàmetes masculins i femenins, els cigots possibles resultants d'aquesta unió, d'aquests gàmetes, serien o bé un cigot A1A1, o bé cigots heterozigots A1A2, o bé cigots
homozigots per l'al·lel A2. I aquests zigots, en principi, els esperaríem trobar a unes freqüències igual, el resultat de multiplicar la freqüència amb la que trobarem cada un d'aquests gàmetes. Per tant, la freqüència d'aquests zigots A1 serà igual a P quadrat, la d'aquests heterozigots serà igual a PQ i la dels homozigots serà igual a Q quadrat. Si organitzem llavors aquesta descendència pels tres tipus de genotips, trobarem que les freqüències genotípiques obtingudes en la següent generació serien, per tant, igual a P quadrat pels homozigots, a 2PQ pels heterozigots, perquè podríem tenir dos tipus d'heterozigots possibles, tal com veiem en aquesta taula al quadre de Punet, més pels homozigots per l'al·lel A2 els esperaríem trobar a una freqüència de Q quadrat. Aquest resultat, precisament, és el que es coneix com a llei de Hardy-Webber. Aquestes equivalències, a més, veurem més endavant que ens permetran, a partir d'unes determinades freqüències al·lèliques, deduir les freqüències genotípiques teòriques que esperaríem sota les condicions hipotètiques de l'equilibri Hardy-Webber. A partir d'aquí, però, el que ens podríem preguntar ara són quines serien les freqüències al·lèliques en aquesta nova generació que acabem de generar. En aquest cas, és molt fàcil demostrar que les freqüències al·lèliques a la generació descendent, que indicarem en aquest cas com una P' i una Q', són iguals a les freqüències al·lèliques P i Q inicials. Només hem de substituir la P majúscula, la Q majúscula i la H majúscula en les fórmules per les noves equivalències trobades. I si reorganitzem una mica algunes equivalències, recordeu que P i Q sempre sumen 1, si reorganitzem una mica aquestes equivalències, trobarem que aquestes freqüències al·lèliques en aquesta nova generació, la P' i la Q', que correspondrien a les freqüències d'aquest al·lel A1 i A2 en aquesta nova generació que acabem de crear ara, són precisament iguals a les freqüències al·lèliques P i Q que tenien els seus pares en la generació anterior. Segons les condicions que hem assumit en el nostre raonament anterior, en la diapositiva anterior, tot, segons sembla, tot romandrà igual generació rere generació. Trobem la mateixa composició genètica en passar el temps. El principi Hardy-Webber, per tant, permet obtenir les freqüències genotípiques teòriques que esperaríem per un determinat locus polimòrfic amb dos al·lels a freqüències P i Q qualsevols. Teòricament, a partir de qualsevol freqüència al·lèlica, podríem deduir així les freqüències genotípiques que esperaríem en les poblacions si estessin en aquestes condicions d'equilibri Hardy-Webber. Però hem de ser ben conscients que aquestes equivalències no sempre són certes, només es compleixen sota determinades condicions. Hem fet unes determinades suposicions per arribar a aquest equilibri Hardy-Webber. I ara veurem precisament quines són aquestes suposicions o premisses que hem fet per arribar a aquestes equivalències. Hem suposat, per exemple, que no s'escull parella. Cada gàmeta s'aparellava a l'atzar amb qualsevol altra. Aquesta premissa s'anomena panmíxia. En principi, hem fet que no s'escollia parella segons el genotip que portava cada gàmeta. Els individus, el fet que un individu porti un determinat al·lel, en el nostre raonament que hem fet, no condiciona amb qui reproduirà. És com si a l'hora de buscar parella ho féssim sempre sense tenir preferències genètiques. Això és veritat que per la major part del nostre genoma serà cert, tot i que potser no es complirà per determinats gens que influeixen sobre els caràcters que tenen alguna repercussió en l'aspecte extern dels individus, per a la major part del nostre genoma podem suposar que no hi ha una tria i que els creuaments entre els al·lels són aleatoris. Hem suposat també que tenim igualtat de fertilitat i viabilitat. El nostre raonament assumia absència de selecció. És a dir, hem suposat que el fet de portar un determinat genotip no
determinava diferències en la viabilitat o en la fertilitat de l'individu. De fet, aquestes diferències, si existissin, serien la base de la selecció natural. El nostre model assumia també absència de mutació. No hem creat al·lels nous. Hem suposat que els al·lels presents en els pares són els mateixos que aquests passaven als seus fills. Però això sabem que no sempre és així. A vegades la mutació pot generar al·lels nous. També estem assumint que la nostra població és suficientment gran i que per tant no hi ha deriva o fluctuacions a l'atzar de les seves freqüències al·lèliques. Els al·lels presents en una generació representen de fet un mostratge aleatori dels al·lels presents en la generació anterior. Per tant, com més petita sigui la mostra o com més petit sigui aquest remostatge, és a dir, com més petita sigui la població que reprodueix, més gran podran ser les possibles fluctuacions de freqüències al·lèliques en una mateixa població d'una generació a l'altra. Per últim, hem assumit també que no hi ha migració, ja que en aquest cas les migracions podrien fer que les freqüències al·lèliques a la població canviessin si tinguéssim entrada d'individus d'una població externa amb unes freqüències molt diferents. Resumint, quan tinguem una població gran amb aparellament aleatori, veurem que les seves freqüències al·lèliques i genotípiques es mantindran sempre constants de generació en generació, sempre i quan no tinguem ni mutació, ni migració, ni selecció. Quan es compleixen aquestes condicions, podem considerar que la població està en equilibri Hardy-Weinberg o simplement en equilibri. Per altra banda, les excepcions a aquesta llei són precisament els mecanismes o motors de l'evolució. L'equilibri Hardy-Weinberg, per tant, ens proporciona un model nul que ens permet testar l'acció d'aquestes forces evolutives. I podem utilitzar aquest model de Hardy-Weinberg per veure si aquestes prediccions de l'equilibri es trenquen o es compleixen en una determinada població. Anem a veure un exemple concret. Donat un sistema polimòrfic qualsevol, en aquest cas el grup sanguini MN, comprovarem mitjançant l'equilibri Hardy-Weinberg si la nostra població hi podem detectar l'acció de les diferents forces evolutives o si la nostra població segurament està en aquesta situació d'equilibri i de no canvi genètica. Si en la nostra població esperaríem que aquestes freqüències al·lèliques i genotípiques es mantinguessin constants. Per comprovar, en aquest cas, si la nostra població es troba en aquest punt d'equilibri, en aquest equilibri Hardy-Weinberg, només caldrà comparar, de fet, el nombre d'individus que observem per cada un dels genotips en aquesta població, que tindríem indicats aquí a la diapositiva, 1.787 individus amb el genotip MM, 3.037 individus heterozigots i 1.305 homozigots per l'al·lel N. Doncs només hauríem de comparar el nombre d'individus observats per cada un d'aquests genotips amb el nombre d'individus que esperaríem per cada un d'aquests genotips segons l'equilibri Hardy-Weinberg. Llavors, com ho farem? Primer, a partir del nombre d'individus observats per cada genotip, podrem deduir les freqüències genotípiques. La freqüència del genotip MM, la P majúscula, sempre serà igual al nombre d'individus que porten aquest determinat genotip dividit pel total d'individus de la població. La freqüència genotípica dels heterozigots serà igual al nombre d'individus heterozigots que trobem en aquesta població dividit pel total de la població, mentre que el nombre observat d'individus homozigots NN, aquesta freqüència genotípica observada, la Q majúscula serà igual a 1.305 dividit el total d'individus de la nostra població.
A partir d'aquestes freqüències genotípiques sempre podem calcular les freqüències al·lèliques a la població. La freqüència de l'al·lel M, que indicarem amb la lletra P minúscula, serà igual a la freqüència dels homozigots més la freqüència dels heterozigots dividit per 2. En aquest cas, si fem els càlculs, ens sortiria una freqüència del 53,9%. La freqüència de l'al·lel Q és igual a la freqüència dels homozigots per l'al·lel N més 1 mig la dels heterozigots, o sempre la podem deduir com a 1 menys la freqüència P. A continuació, per obtenir les freqüències genotípiques que esperaríem sota Hardy-Weinberg, només hem de substituir els valors esperats. De la P majúscula seria P quadrat, de la H majúscula sota Hardy-Weinberg esperaríem 2PQ i per la Q majúscula sota Hardy-Weinberg esperaríem una proporció de Q quadrat. Si substituïm aquesta P quadrat, aquest 2PQ i aquest Q quadrat amb els valors de les freqüències al·lèliques en aquesta població, obtindríem quina proporció esperaríem per cada un d'aquests genotips sota les condicions de Hardy-Weinberg. A continuació, només ens quedarà deduir llavors quin és el nombre absolut d'individus que esperaríem per cada un d'aquests genotips sota equilibri Hardy-Weinberg. Si la població té un total de 6.129 individus, només haurem de multiplicar les proporcions de les freqüències genotípiques que esperaríem per cada genotip per aquest nombre. I així obtindríem, si multipliquem aquest 29,1% per 6.129, obtindríem que esperaríem 1.780 individus homozigots MM. Si multipliquem aquest 2PQ, aquest 49,7% per 6.129, ens sortiria que sota Hardy-Weinberg esperaríem trobar 3.046 heterozigots, mentre que si multipliquem aquest 21,3% per 6.129, ens trobarem que esperaríem 1.303 individus homozigots per l'al·lel N sota les condicions de Hardy-Weinberg. Per determinar si tenim diferències significatives entre el nombre d'individus que hem observat, el nombre d'individus reals que hem observat en la nostra població, és a dir, si tenim diferències significatives entre aquests nombres que hem observat respecte a aquest nombre d'individus que serien els esperats sota condicions de Hardy-Weinberg, ho podem fer mitjançant, generalment s'utilitza l'estadístic de la Chi quadrat. En aquest cas, per cada una de les categories observades, per cada genotip, el que farem és comparar el nombre d'individus observats amb el nombre d'individus esperats, en farem la resta, que és el que ens indica això, ho elevarem al quadrat i ho dividirem tot pel nombre d'individus esperats en cada categoria. Això ho farem pels homozigots, pels heterozigots i pels altres homozigots. Després de fer el corresponent sumatori dels valors de cada un dels 3 genotips, veurem que si el valor que obtenim després de fer el sumatori d'aquest Chi quadrat és inferior o igual a 3,84, diríem que no tindríem diferències significatives entre el nombre d'individus observats i el nombre d'individus esperats per cada genotip sota equilibri Hardy-Weinberg. Mentre que si el nostre resultat és més gran que 3,84, sí que diríem que tindríem diferències significatives entre el nombre d'individus observats i el nombre d'individus esperats sota Hardy-Weinberg, sota equilibri Hardy-Weinberg. Si el valor obtingut fos més gran a 3,84, la nostra conclusió, per tant, seria que hi ha alguna força evolutiva que està trencant aquest equilibri i que, per tant, la nostra població no està en aquest equilibri. Si feu el càlcul, en aquest cas concret, trobarem que en aquest cas no hi ha diferències significatives. El valor de la Chi quadrat que obtenim al fer el sumatori per cada genotip de l'operació, el nombre observat menys el nombre esperat elevat al quadrat i dividit pel nombre esperat, al fer el sumatori de les 3 categories, ens donaria un valor de 0,049 i com que és més petit que 3,84,
trobarem que en aquest cas es compleix l'equilibri Hardy-Weinberg. De fet, en aquest cas, a ull ja s'intuïa bastant que el nombre d'individus observat per cada un dels genotips s'assemblava bastant al nombre d'individus que esperaríem sota Hardy-Weinberg en cada un d'aquests genotips. Per tant, si la prova d'ajust a l'equilibri Hardy-Weinberg és significatiu, és a dir, quan el resultat de la xi quadrat és més gran que 3,84, direm que alguna cosa passa en aquesta població, que alguna força evolutiva està alterant les freqüències al·lèliques i que les freqüències al·lèliques en aquesta població estan canviant, no estan en equilibri. Mentre que si el valor de la xi quadrat és igual o més petit que 3,84, sí que podrem dir que les freqüències genotípiques i les freqüències al·lèliques que trobem en aquesta població s'estan mantenint constant i que en principi no hi detectem l'acció de cap de les forces evolutives. Doncs això seria tot. Moltes gràcies.